Aquí tenim el segon clip dels vins catalans. En aquest cas us parlaré sobretot de a quines zones de Catalunya s'han elaborat els vins catalans. Bé, comencem explicant-vos una miqueta la situació i la geografia de Catalunya. És important perquè Catalunya és una zona molt arrugada, no és plana, i per tant no a tot arreu es pot plantar vinya i sobretot, diguéssim, explotar-la econòmicament. Com tot, les zones planes a nivell industrial són molt més fàcils, no? Es planta i amb el tractor es passa a una zona tan extensa com sigui possible i això sempre és molt positiu a nivell econòmic per reduir costos, per fer el producte més atractiu comercialment. Per això, és una de les raons per les quals, si mirem el mapa de Catalunya i ens fixem quina és les seves altituds i com és físicament, doncs veurem que tenim una zona, sobretot, que és d'una altitud més baixa, són tota aquesta zona tramada en verd, des del Delta de l'Ebre fins al Cap de Creus, seguint la línia de la costa, sobretot és la zona més baixa, però també tenim entrades com ara el Pla de Bages, com ara la zona de la Plana de Lleida, amb altituds bastant baixes. En canvi, la zona del Pirineu i Prepirineu, doncs hi ha aquí el cultiu de la vinya no hi ha sigut. Bé, doncs amb aquesta situació no és estrany que el mapa de denominacions d'origen catalanes avui en dia segueixi sobretot el que seria la línia de la costa, una mica més a l'interior, però entri a l'interior a la zona del Bages i entri a l'interior al voltant de la zona de la depressió central o plana de Lleida, tot i que també treballa zones amb pendents importants, com ara la zona del Priorat, amb el Montsant, i també la zona de Prepirineu, sobretot a la zona de costers del Segre, a la vora de Tremp, hi ha una zona de vinya bastant important, però en realitat les zones de vinya més potents estan al voltant de la costa, perquè a més, a part del tema de l'altitud, també hi havia un altre punt molt important, que era els ports, perquè la vinya no estava pensada com a autoconsum, en aquest cas, i era molt important que tingués un accés marítim per poder anar a mercats exteriors. De vegades, a mercats exteriors volia dir vendre vi del Priorat a Barcelona i en comptes d'anar-hi per terra, com hi va avui en dia, hi anava cabotejant per la costa amb petites embarcacions, perquè era molt més segur, ràpid i econòmic. Fins que no es va inventar el ferrocarril, aquesta estratègia de transport no va canviar i fins i tot al principi del ferrocarril no va aconseguir reduir costos i millorar aquesta forma de treballar. Per tant, molt important que tinguem en compte que la costa mediterrània és un dels eixos bàsics per entendre la importància del vi català i l'estratègia del vi català cap a mercats exteriors.